Va, vinga. Sí, tant, i tant, i tant. A veure, no. Espera, el Jordi on està? El Jordi Cuixart està aquí i l'altre Jordi no sé on està. L'altre Jordi després de la moto, aquesta noia rossa. Tot? Home, tot és complicat, Així és. Que vindrà cap aquí. Veiem a Sant Andreu. Vols marxar i ho aguanto. Si plou, no, que podeu marxar, que aguantem nosaltres. He fet 3. Tira-la. Ja pots anar a buscar la tauleta, Sí, com s'ha aixecat el dia, Ja te l'he feta. Espera. Ja t'he fet. Mira. Només que per la unitat que li hem posat. Com a mínim em posem l'estoneta aquesta, que no hagi plogut. Amarga, m'ha dit. Va, que la gent va al tocar ja. Hi ha una cara de poble que es passa. No et treguis mèrit, Sí, aquest és el llaç groc de treure i posar. Així no te'l treuen. El posem, fas l'acte i te'n vas. Bueno, sí, no, tens per allà, sí. Gràcies. Molt bé. Ara separaran sou l'Aina Estrella del Destrec, Sou. Si voleu un fem sense el d'això. Sí. Resines tu. No, res, que som molt bones persones, però això no fa res. Ens podem posar allà. Sí. Veure. Què? Primer una mica, després una mica sol. Una mica més des d'aquí. Ah, vale.
Espera, no et moguis. Montse, aquí va, que estic cansat. I això, Quan